Els més petits també han tingut el seu espai en la festa de Sant Bartomeu. Després de la missa, petits i grans han compartit un dels àpats que més agraden als infants, la xocolata desfeta preparada pels mateixos amics de l'ermita i acompanyada per un bon tall de coca. Cal agafar forces pel proper acte. Pels més petits, el següent acte, a més de força, cal concentració. El concurs de pintar samarretes és també tot un clàssic de la festa major d'aquest indret. Després de recollir les samarretes, la pintura i els pinzells ja es poden posar a dibuixar. Estic intentant dibuixar un lleó. Si no guanyes, sempre tens que canviar el dibuix. I si guanyes, també, perquè si no seria com trampa. Fer com una frase de I love doncs, Sant Bartomeu. La temàtica és lliure, però l'entorn influeix i n'hi ha una que s'imposa per sobre de les altres. Estic dibuixant l'ermita de Sant Bartomeu, que dibuixar és molt xulo. I he vingut aquí per passar-m'ho bé i m'agradaria intentar guanyar el premi. Estic dibuixant l'església per intentar guanyar un premi. Estic dibuixant el nom i llavors el 26è any que Sant Bartomeu i l'església sota. Aquest és el 26è any que l'ermita de Sant Bartomeu de Mont-ras, coneguda popularment com Sant Bartomeu de les Vespes, celebra la seva festa major.